Querido, no puedo explicarlas. Tu pots fer això. No el pots esperar eternament. Paco, per favor. No vaig res. No vaig arreglar res. No ho facis, Paco. Jo sóc com qualsevol altra dona. No me coneixes. Fa poc conèixer-te. Si comencéssim, acabaria prest. Tu no m'estimes. Què té a veure això ara? Se m'ho sabia que qualsevol persona pots acabar amb una altra. On he de trobar una altra? Hi ha moltes.